A Vilamarxant estem construint igualtat. El nostre veïnat té clar que vol viure en un municipi més inclusiu, on tot el món puga desenvolupar el seu projecte de vida. Per aquest motiu, seguim treballant perquè Vilamarxant cada dia tinga més projecció i siga més igualitària. Treballem en un municipi on la igualtat es puga expressar de moltes maneres. Una igualtat respectuosa, que valore qualsevol manera de viure. Una igualtat que ens doni seguretat per viure com més ens agrada. Una igualtat d'oportunitats i lideratge, on cada persona puga aconseguir tot allò que es proposi. Perquè a Vilamarxant continuem construint igualtat.